aquest segon dia d'aquesta Pirineus l'hem volgut començar amb el senyor Enric Canut i amb un tema que són els formatges, per afinitat, per proximitat, perquè som a la Seu d'Urgell i ell hi ve més d'una vegada i forces, i perquè encara que en el seu, diguem-ne, currículum o la fitxa tècnica hi posa expert en formatges, productor, etc. Personalment jo crec que és una eminència, amb aquestes paraules en majúscula dels formatges, pel temps que fa, que sé qui treballa, la seva inquietud i sobretot la seva sensibilitat per això. I aquesta sessió, que ara hi ha una part teòrica en la que després es transforma directament en una part de degustació de tast de productes aquí davant on es fa el Cofibrí, és la que nosaltres volíem també que tingués un simbolisme especial al nostre Pirineus i a la Seu d'Urgell. Per tant, sense més us deixo ara mateix amb el senyor Enric Canut amb el tema dels formatges, apassionant i apassionat, sobretot perquè pugueu fer una prèvia al que serà després la degustació. Gràcies. Gràcies. Bon dia, gràcies per assistir a la ponència. Quan em van proposar parlar sobre formatges artesans del Pirineu dintre del primer congrés Gastropirineus, vaig estar pensant cap a on orientar. I al final m'he decidit a orientar dels 3 temes que volia parlar, els he ficat dintre del que és el PowerPoint, l'explicació, la ponència, fent pinzellades de cada cosa, alguns més profundament, i evidentment oberts quan acabi l'explicació i abans de passar, com bé comentava, al tast de formatges artesans del Pirineu que farem aquí davant, a respondre a les preguntes, les dubtes que tingueu. Primer vull situar, abans de parlar de lo que són formatges artesans del Pirineu, una mica on érem, d'on venim i on som. Això són 2 llibres que han marcat el que és la història dels formatges artesans del Pirineu i de tota Catalunya. El primer llibre, fixeu-vos el títol, es diu Els formatges a Catalunya. El segon llibre es diu Els formatges de Catalunya. El primer llibre va ser editat en el 1980, escrit en el 79, era un llibre on tot el que sortia fora de Cadí, Lleteries de la Seu, Copirineo, etc., tots els formatges que es parlaven eren il·legals. Eren formatges casolans que no tenien registre sanitari. Tant va ser així que era l'època de la recuperació del patrimoni nostre, els olis de Catalunya, els embotits de Catalunya, i quan vam arribar als formatges de Catalunya, la Generalitat va dir, en aquell moment el conseller era un veterinari, president del Col·legi de Veterinaris, Inspecció Sanitària, senyor Agustí Carol, i va dir, la Generalitat no pot donar suport a un llibre on el que s'està parlant és tot il·legal. Llavors, aquest llibre es va publicar, ho vam tirar endavant amb l'editorial Altafulla, no vam posar els formatges de Catalunya, sinó la problemàtica dels formatges a Catalunya, no va rebre el suport de la Generalitat de Catalunya i vam tirar endavant igualment amb el llibre. 38 anys després, els formatges de Catalunya, ja és un llibre publicat amb el suport del Departament d'Agricultura de la Generalitat de Catalunya i fa referència a el que parlarem després, que són formatges tradicionals, en aquella època tot il·legal, i nous formatges, perquè en aquesta història de 35 anys a Catalunya ha conviscut la recuperació de la tradició i la posta en marxa de nous productes que s'estan convertint ja en clàssics. 1983, la creació, la constitució d'una banda, la CREFA, l'Associació de Formatgers, o sigui, CREFA vol dir Associació Catalana de Ramaders Elaboradors de Formatges Artesans. En aquella època, el decret d'artesania alimentària obligava que per tenir el registre d'artesà alimentari havies de ser ramader i transformar llet de la pròpia explotació. El que a França seria fermier, a Anglaterra farm cheese i aquí seria un formatge de granja. I això és el que recull la primera Constitució de CREFA. De les 20 formatgeries que es van inscriure en aquella època, 12 eren il·legals. Per tant, era una associació d'il·legals. Per intentar comercialitzar aquests formatges il·legals de tipus tradicional, més algun nou, ja ho veureu, que s'estava començant a fer, es va crear a tota Espanya, amb diferents noms,
la Asociación de Maestros Queseros Artesanos, a Madrid, al País Basc i a Catalunya, mestres formatgers de Catalunya, que eren botigues tradicionals, botigues especialitzades, que es van agrupar per comprar conjuntament formatges de pagesos, de granja, il·legals, i a través del registre sanitari d'ells de distribuïdor legalitzaven el producte en el punt final de venda. Per tant, eren formatges que anaven amb el registre del distribuïdor. El que volia la inspecció, almenys, és que el producte públic hi hagués algun avalador del tema. Estem parlant de l'any 83. Del 86 al 94. En el 86 es va crear la primera Feria del Queso en Extremadura, que era Trujillo, que s'ha convertit en la fira de formatges més importants de tota Espanya, publicitat mundialment. Hi ha gent que ve de diversos països del món, va tenir un gran suport a l'època de final dels 80, principi dels 90, es feien jornades tècniques, jornades gastronòmiques, un gran mercat. Doncs la primera fira, en el 86, va estar a punt de no obrir-se, perquè també en aquest cas el consejero de Sanitat de la Junta d'Extremadura va dir que allà hi havia formatges il·legals, i eren il·legals. No existia en aquella època la possibilitat, encara tot just començava, de legalitzar-se petites formatgeries artesanals. Vam tenir la sort de que l'organització d'això, conjuntament amb l'Ajuntament de Trujillo, era de l'Asociació per al Fomento del Queso Artesano, que el president en aquella època, Mariano Sanz, era governador civil d'Orense, i va trucar ell al conseller i diu: hola, soy Mariano Sanz, gobernador civil de Orense, compañero tuyo de partido, PSOE. Si tú impides la feria, en el parador de Trujillo monto una rueda de prensa y explico el problema que hay con todo este tema. Coño, Mariano, tal, no envíes a la Guardia Civil. I així es va fer la primera fèria del queso de Trujillo, en el 86. Actualment és una fira conegut mundialment. També és veritat que ha degenerat, s'ha convertit en el botellón del queso, però aquesta és la història. A partir d'aquest èxit, en l'any, poso 94, però abans repassàvem, devia ser l'any 96, va sorgir a partir d'aquí mateix, de la Seu d'Urgell, del Departament d'Agricultura, gent com Salvador Maura, que van proposar en aquella època l'alcalde de la Seu, Joan Ganyet, la possibilitat de muntar també una fira. Segurament no ens en recordem, però és que la Fira de Trujillo sonava a tot arreu. Passaven milers de persones durant el cap de setmana del 1, 2, 3 de maig a Trujillo en pro de lo que era el formatge, i en aquell moment ja s'estaven legalitzant les formatgeries. Perquè es feu una idea de lo que estem parlant, de cop es van legalitzar formatgeries artesanes aquí, com pot ser la de Músser, com pot ser la de Bar, com pot ser la de Osera, etc., en l'any, crec que és 84 o 85. Es van legalitzar de cop a través d'un pacte que va haver-hi amb el Departament de Sanitat. Tot era il·legal, tot estava prohibit. Bé, conseqüència d'això va ser la primera fira de la Seu, aquí, a la Seu. Estàvem repassant abans amb el Salvador el que eren les parades, era una carpa fora, i aquí en aquest espai es va fer el primer concurs de formatges del Pirineu. Recordo que on estan els lavabos era la recepció de formatges i on es tallaven, i aquí a cada capella hi havia una taula diferent, els frescos, pastes toves, etc., on hi havia els jurats i tastaven. I aquí al mig la gent pul·lulava veient com es feia aquest concurs. Estem parlant de l'any 96, per veure que no fa tant i com ha anat canviant tot. Actualment la Fira de la Seu s'ha convertit en un model de fira de formatges. Des d'aquell inici va anar creixent, evidentment l'Ajuntament i els patrocinadors van apostar pel tema i s'ha convertit en un model de fira no ja únicament a Catalunya, sinó també a tota Espanya. Arrel d'això i arrel de la gran crisi que va començar l'any 2008, la crisi del 2008, que encara ens dura, va comportar la proliferació de quantitat de fires, firetes. Els ajuntaments muntaven fires i firetes per recaudar diners, i va aparèixer un dels temes que ha fet
més mal, penso, o de lo que està fent més mal a la imatge del formatge artesà de Catalunya, que són els revenedors, que són fires on van a parar gent que compra formatge on sigui i ho ven parlant com artesans, etc. S'ha prostituït la idea del formatge artesà i s'ha prostituït la idea de les fires de formatge, inclús i moltes vegades pels propis elaboradors, que han volgut fer diners fàcils amb una política segurament errònia, com pot ser portar el pitjor a la fira o portar-ho massa car, o inclús alguns elaboradors jugant també en aquest doble paper. Precisament arrel d'això, en aquell moment un dels membres de la Junta Directiva de Crefa, el Toni Chueca, de Borredà, va començar que s'havia de crear una mostra de formatges artesans de Catalunya, únicament d'artesans, únicament de membres de la Crefa, per tant controlats de que eren formatgeries artesanes, i es va crear la primera mostra en el 2009 a Borredà. 20-22 parades, degustacions de formatges, una mica al model de la Fira de la Seu, però en petit. La idea era crear un model que pogués ser itinerant per tota Catalunya, de forma que formatgers petits poguessin crear, organitzar amb l'Ajuntament aquestes mostres que es poguessin replicar. Es va fer la primera mostra el 2009 a Borredà, el 2010 i el 2011 a Sort, la formatgeria Tros de Sort, amb l'Ajuntament de Sort i Consell Comarcal, va fer la primera mostra. Precisament per això posa tercera mostra, perquè en definitiva la idea era un model, replicar-ho a diferents llocs i arrastrar-ho en el temps. Primera mostra a Borredà, segona mostra a Borredà, tercera mostra de formatges artesans a Sort, quarta mostra a Palau d'Anglesola, cinquena mostra, etc. Ara a final de novembre, la propera fira serà a Bàscara i em sembla que és la 15a mostra. Vam crear des de la Crefa un model petit, senzill, que pogués anar per petites poblacions, però que almenys situés en el mapa el que eren els formatges artesans de Catalunya i els elaboradors artesans. En el 2013, aquesta foto és del Castell Ciutat, de l'Hotel Castell Ciutat, la Crefa, en el marc de la Fira de la Seu, va celebrar el 30 aniversari de la Crefa. En aquest cas vam muntar un espai amb 90 formatges en degustació, de diversos elaboradors de tota Catalunya, i van passar unes 150 persones que per un preu, no sé si eren 15 euros o així, o 10 euros, no era gaire car, doncs van poder disfrutar de tots els formatges, amb els seus rètols, etc., sense limitació. I ho van fer aquí, a la Seu. Això és el pòster de formatges de Catalunya que la Crefa ha fet en el 2015, que ja recull no solament els formatges tradicionals, sinó també els nous formatges. Que sapiguem que aquest pòster és un PDF que està a la pàgina web de Crefa, a crefa.com, on qualsevol persona s'ho pot imprimir o s'ho pot baixar per fer pòsters més grans o cartells, etc. Per tant, és un pòster amb el suport d'artesania alimentària i del DARP que està a l'abast de tothom. El següent pas, crec jo, serà que a partir del pòster es pugui clicar a cada producte i sortir els elaboradors de cada cosa. Qui fa recull d'ovella, qui fa serrat, qui fa Val d'Aran, etc. Serà el segon pas d'aquest pòster. Això és la realitat actual dels formatges artesans a Catalunya i principalment al Pirineu, ja que més de la meitat dels elaboradors estan entre Prepirineu i Pirineu. Ramaders i formatgers. Ja no ramaders _formatgers, sinó gent que elabora llet de la pròpia explotació o d'altres que el que estan fent és comprant la llet relativament a prop de veïnatge tant de vaca, de cabra com d'ovella i estan elaborant formatge. De fet, una de les tendències, o una de les importants tendències d'aquests primers artesans dels anys 80 i 90 són que han deixat la ramaderia i passen a convertir-se en ser formatgers, perquè la veritat és que ser ramader i formatger i venedor i comerciant i gerent
i controlador i traçabilitat, etc., és una feina de micos molt mal pagada. Entrem a parlar dels formatges tradicionals. El que comentava que en l'any 80, no l'he portat, però en l'any 82 va sortir el primer cartell de formatges d'Espanya, publicat pel Ministeri d'Agricultura amb 48 formatges, i un d'ells, que era el Montsec, el Cendrat, que era un formatge que tenia molt èxit a Madrid a través de maestros queseros artesanos i també a Catalunya, quan va arrencar el primer formatge de quallada àcida amb cendra per fora. Perdoneu, el cartell era del 83, penso. Doncs aquest cartell, que es va publicar al Ministeri, va rebre una carta de la Direcció de Política Alimentària de la Generalitat de Catalunya queixant-se de que el Ministeri estava promocionant un formatge que estava perseguit a Catalunya. Això era la realitat. Bé, doncs aquests formatges tradicionals, que ara són legals, en el seu moment il·legals, parlarem del formatge de la Val d'Aran. En un cartell que hi havia, no l'he portat, per botigues de mestres formatgers, sortia un de l'últim elaborador que existia a Garós. Va desaparèixer durant molt temps l'elaboració del formatge de la Val d'Aran i en els últims 8-9 anys han hagut dues formatgeries que han recuperat la tradició a partir de formatges que tenen com a característica ser un formatge similar a un tipus de tom de l'Ariège, del Couserran, Bedmal, etc. Són formatges d'aquestes característiques. Normalment de vaca, ara hi ha vaca, cabra, però normalment és de llet de vaca. Formatge d'un tamany gran, 3 quilos, 4, 5 quilos, amb la pell rentada, fregada. A la seva època, en el primer llibre que jo explicava dels formatges a Catalunya, ho fregàvem amb una barreja d'oli, vinagre i ron. I amb això fregaven els formatges per fora. Però hi havia la tradició de fregar la pell. Un altre dels formatges que en els anys 80 estaven il·legals i ara s'ha recuperat, tant en vaca, cabra i ovella, és el serrat. Entenem pel serrat el formatge tradicional de pasta prensada no cuita, ben compacte, ben serrat, ben sego, i si no és sego és perquè és llet crua i a vegades hi ha alguna de fermentació, però que no ja és forat mecànic, sinó està ben prensat, i que tenia una maduració de 2, 3, 4 mesos o formatges de guarda que podien tenir més mesos. El serrat és un formatge tradicional que s'ha recuperat. Lligat al serrat anava el tupí. On hi havia serrat hi havia tupí. El tupí era el formatge de pastor, on amb els formatges tipus serrat de guarda, o fins i tot amb el de la Val d'Aran, es feien malbé, fermentacions atípiques, contaminacions, etc., amb una economia pobra de guarda s'aprofitava tot. Amb aquests formatges que no servien per guardar o per vendre directament, es ratllaven i es tupinaven. Es posaven en un tupí i dintre del tupí hi ha la recepta de cadascú, aiguardent, anís, rom, conyac, aigua, xirigot, llet. Posaven algun líquid i anaven remenant fins que feia una segona fermentació, una oxidació. Això és l'origen del tupí, que és un formatge de pastor que s'ho feien els pastors per ells, aprofitant els formatges de guarda que no servien. Del serrat i el tupí ve el brossat, que ho provarem avui. Brossat o brull-brullo, que és com se li diuen a la zona de Tarragona, Castelló, etc. El brossat no es considera un formatge fresc perquè està fet de xirigot, era a partir de les elaboracions amb llet d'ovella o de cabra de llet crua, amb el xirigot quedava la proteïna soluble, la proteïna residual, i bullint el xirigot sortia el brossat, com una brossa, per això es deia brossat. És un producte fresc, molt làbil, amb una vida molt curta, que es consumia bàsicament a casa o ara, amb les possibilitats que hi ha de comercialització en fred, es pot comercialitzar, però difícilment dura més de 5 dies, una setmana. El garrotxa, que encara que és un formatge d'invenció, és un formatge que té una base tradicional.
El Garrotxa se li diu així perquè els primers que van començar a fer formatge i li van posar el nom de Garrotxa va ser a Sant Miquel de Campmajor, a sobre del llac de Banyoles, ja a la comarca de la Garrotxa, en el límit entre Pla de l'Estany i la Garrotxa, i allí hi havia una cooperativa de gent jove, cabrers, amb un oriünd de la zona, i volien fer un formatge de cabra, de pasta prensada, que fos diferent. Què fa el Garrotxa? El Garrotxa recupera d'entrada un motllo, una forma que s'estava perdent, que eren els formatges de cassoletes de fang, que existia una rèplica en plàstic que li deia el molde portuguès, el motllo portuguès, que s'ajustava perfectament a lo que eren les formatgeres cilíndriques amb els cantos arrodonits de ceràmica que es feien a la part de la Bisbal. Llavors, amb aquesta forma es comença a fer un formatge de cabra suau, amb pasta rentada. En un principi no es volia florir, però tant pel tipus de tecnologia com per la zona que estava era una lluita perduda. Es anava florint i florint, florint, fins al punt que vam decidir conjuntament amb els elaboradors de dir deixem el florit, que queda molt bé, i el Garrotxa ara es defineix com un formatge de pell florida. Però al principi no es volia florir, però va ser inevitable, impossible que no sortís la floridura característica gris blavosa. Doncs aquest formatge s'ha convertit en un dels formatges més coneguts a tot Espanya i inclús a l'estranger de formatge espanyol o de formatge català. Garrotxa, nom propi. Fins al punt que a nivell d'exportació hi ha formatgeries fora de Catalunya que limiten i el venen amb nom Garrotxa perquè no té cap denominació que el protegeixi fins ara. Recuit, colada, quallada. En provarem després també la degustació. I a més provarem un autèntic recuit quallat amb herbacol, llet d'ovella i elaborat manualment. Què és el recuit? La llet quallada. Aquest és l'origen del recuit. El problema és que aquest nom, com el de mató, mató de drap, recuit de drap, etc., s'han anat barrejant a molts llocs i al final la gent no sap exactament què és cada cosa. Però el recuit, inicialment, que a la zona d'aquí del Pirineu de Lleida li deien colada o quallada i a la zona de l'Empordà li deien recuit, era una llet quallada d'ovella. Jo recordo a final dels 70, principi dels 80, que hi havia també a la zona del Baix Empordà el que es deia el recuit de llagostera, que es feia amb llet de vaca i era una llet quallada, lleugerament escorreguda, no tant com un recuit de drap, batut, quedava com una mousse i es servia també amb terrines de ceràmica. Tenia molt èxit tant a Girona com a Barcelona. Va desaparèixer la granja, el senyor que ho feia, i va desaparèixer un producte que a Barcelona es coneixia molt bé, el recuit de llagostera, substituït posteriorment amb el recuit de fonteta o el recuit de drap. Però parlo de finals dels 70, principi dels 80. Això el que comentava eren productes que s'utilitzava bàsicament per quallar tant el mató com el recuit, com el serrat inclús, l'herbacol, que hi ha per tot arreu, a Catalunya, que és el quall vegetal, l'autèntic quall vegetal. I ara entrem als formatges nous, aquells que s'han anat creant els últims 30 anys i que s'estan convertint ja en clàssics. D'entrada, com comentava, cendrats. I he volgut posar del Montsec en homenatge al primer que ho va fer. És a dir, a Clua, la cooperativa de neorurals que van habilitar el poble abandonat de Clua, van començar a fer formatges de quallada làctica, amb llet crua, de cabra, formato gran, perquè com en aquella època obligaven a 2 mesos mínim de maduració per evitar problemes de brucel·losi, bàsicament era la quarantena sanitària, feien formatge gran i perquè no ressequés gaire van començar, imitant formatges francesos, a embadurnar-ho de cendra natural. Això va ser el primer Montsec i va ser el primer formatge cendrat.
que va tenir molt èxit, insisteixo, sobretot a Madrid. A Madrid se'l rifaven. A partir d'aquesta tecnologia, altres elaboradors de formatges de cabra, principalment de cabra de coagulació làctica, han començat a introduir més o menys cendra i sobretot també deixant més o menys florir sobre del cendra. Al principi de tot, el cendrat del Montsec quasi no tenia fong. Era tot el cendrat, era realment negre. Posteriorment s'ha deixat introduir la possibilitat de floridura sobre de la cendra. Làctics o de quallada làctica. Això va ser una revolució dintre dels anys 80 i 90 per el que van ser els neorurals o els nous elaboradors, principalment en formatge de cabra. Aquí tenim formatges, alguns d'ells de la primera època. Per exemple, la Barra és un veridà. Estem parlant de formatges de cabra, també ho estan fent ara de vaca, algun d'ovella, però bàsicament eren formatges de cabra, de quallada làctica, molt suau, a temperatures baixes, buscant motllos petits i deixant florir o no el producte. Formatges que a la seva època, quan van començar, havien d'aconseguir els 2 mesos sí o sí, i ara, des de l'any 94 cap aquí, amb el nou canvi de la reglamentació higienico-sanitària europea, ara ja es permet elaborar formatges de llet crua amb qualsevol estadi de curació sense l'obligació dels 2 mesos de garantia sanitària, sempre i quan demostris que treballes amb llet amb garanties sanitàries també. Florits. No hi havia tradició a Catalunya de formatges amb floridura externa. Els primers florits que van començar, florits de debò, no espontanis, sinó afegint fongs, floridura, perquè poguessis definir-ho com un formatge de pell florida, van ser concretament el nevat de cabra, posteriorment a l'odre d'ovella de la formatgeria Can Pujol i el tou dels Til·lers. Estem parlant de l'any 98-99. Abans d'això, la floridura com a tal era espontània, però no es anava a buscar formatges de pell florida específicament. Van tenir molt èxit, tant èxit, que posteriorment, al cap de 5 o 6 anys, molts elaboradors petits ja feien formatges florits. Florits blancs, florits groguencs, florits blavosos, grisosos, però formatges de pell florida. Anaven a buscar aquesta característica. Rogencs. Una altra de les tècniques que he comentat que la Val d'Aran ja ho feien, que s'havia oblidat i abandonat i que van començar a introduir, que era de la mateixa manera que jo podia deixar la pell florida, podia evitar la floridura rentant la pell, el que es diuen formatges de pell rentada o d'escorça rentada, que ja depèn si ho rento amb aigua, si ho rento amb salmorra lleugera, si ho rento amb cervesa, si ho rento amb ratafia, si ho rento amb infusions d'herbes. Depèn de com ho renti, apareixeran formatges amb aquesta pell, amb aquesta pàtina pringosa, amb una olor molt potenta i forta, i amb aromes del tractament que es vulgui fer. Això, que seria cosí germà de l'Urgèlia, l'únic formatge amb denominació d'origen que hi ha actualment a Catalunya, és un formatge de tecnologia relativament nova, encara que en aquest cas, insisteixo, a la Val d'Aran ja ho feien. En el 79 ja hi havia gent a la Val d'Aran a casa que feien formatges tipus toma amb pell rentada. Comentava com amb oli, vinagre i rom rentaven la pell. Formatge de Tura. Aquest és un formatge que va ser un invent de la Crefa per intentar tipificar formatge, forma, formatio formationis, la forma, és el primer que veiem nosaltres amb el formatge, ho comentàvem amb el Garrotxa, el primer que es va fer pel Garrotxa és recuperar un motllo, el motllo de les formatgeres de ceràmica fetes a la Bisbal, que tenien un tamany, 3/4 de quilo, 1 quilo, una forma cilíndrica, cantonades arrodonides. La forma determina molt
com atansar-me amb el món del formatge. En aquest cas es va dissenyar una forma específica que era com un platillo volante, es va pagar el mollo, es van comprar mollos, es van repartir mollos entre aquells elaboradors de la Crefa que ho volien fer, es van apuntar uns 8 o 10 formatgers, encara hi ha algun que ho fa, i és una forma, és un formatge tipus serrat, pasta prensada no cuita, tendre semicurat, amb vaca, cabra, ovella o barreja, que té aquesta forma, o bé amb floridura espontània raspallada, o bé amb pell rentada, no fregada, sinó neta, senzillament amb aigua i deixat secar. Aquestes serien les dues presentacions on podem trobar aquest formatge de Tura. Blaus. No hi havia tradició de formatge blau a Catalunya. El primer que va començar a fer formatge blau com un repte personal va ser el Molí de la Llavina. El Molí de la Llavina, un formatger sota tona en el Congost, fins i tot no sabia el nom exactament, que si blau del Congost, li va posar diferents noms, no ho tenia clar, va dir, jo vull fer un formatge blau. Es va emperrar i ho va fer. I va tenir èxit. I ara hi ha més gent que fa formatge blau. Però això té 20 anys d'història. Especiats, per fora o per dins. Era una evolució natural, immediatament, des del moment en què fregàvem amb cervesa o en ratafia o posàvem cendra, la utilització d'espècies, pebre vermell, pebre negre, etc., va ser immediata. De fet, les quallades làctiques que deia ja s'estaven venent al principi de tot, les quallades batudes amb all i julivert, amb pebre, etc. Per tant, immediatament la gent jove, els formatgers nous que van arrencar, jo crec que precisament va haver-hi tal eclosió de formatgeries actualment a Catalunya perquè era un món obert que es permetia tot, i sobretot amb el concepte de nou. Aquí podem veure especiats amb pebre, amb fines herbes, amb herbes a dintre, amb safrà, hi ha de tot. Amb oli i espècies. Els primers que van començar a fer formatge amb oli va ser a Músser, que es van especialitzar. No únicament, els primers, dic, de fer un producte que sortien al mercat i que era pràcticament el seu producte estrella. Això es feia a Catalunya, es feia també a Espanya. El formatge de pasta prensada amb cunyes, tacos, amb formatge amb oli, era un sistema de conservació conegut a tota Espanya, però això recuperava la idea de les quallades làctiques amb oli d'oliva, en aquest cas, en un país de gran oli d'oliva. Això mateix a França, fora d'algun lloc, era oli vegetal. Mató, recull de drap. Què és això? És un formatge fresc sense sal. És un formatge de vaca, de cabra, podria fer-se d'ovella, però bàsicament de vaca o de cabra, que qualles la llet, trenques la quallada i depèn del mollo li dona una forma o una altra. He volgut posar el recull de drap perquè això fa 2 anys vaig tenir una petita discussió epistolar amb una persona. Diu, és que el recull de drap és un producte diferent del mató. Miri, la tecnologia és la mateixa, depèn de la forma. I el vaig referir en el llibre dels formatges de Catalunya, on, no me'n recordo quina pàgina, surt una foto d'una matonera, d'una senyora, que anava amb el cistell de matós i les canyes d'on penjaven el que ella deia el mató de drap, a Roda de Ter, que ho venia al mercat de Manlleu i al mercat de Vic. I allò que era un recull de drap ho venia com mató de drap, dit per ella. Els noms es confonen, però la tecnologia és la que és. Això seria la visió, i estic acabant ja, això seria la visió d'on venim, quins són els formatges artesans, tot el que he marcat es fa a Pirineu, des de l'Empordà a la Val d'Aran. He deixat alguns dels que es fan al sud de Catalunya,
com podria ser el tronxón o el mató de Montserrat, o no he insistit en els formatges tendres de cabra o de vaca que es feien a la part central, a la Catalunya Vella. M'he volgut centrar només en el Pirineu i ara volia acabar amb 5 diapositives de reflexió sobre el tema, perquè quan em van comentar això és un congrés de gastronomia pirenaica però dedicat a restauradors, a professionals de la cuina, etc., estava tentat a orientar-ho tot cap aquí, però dic, bueno, primer parlem, com suposo que hi haurà més congressos, ja ho farem en un altre congrés, dic, però primer centrem d'on venim, què tenim ara, i a partir d'aquest moment la idea de parlar de taules de formatges, ja en parlarem, però un altre dia, això dona per una altra ponència. Però sí vull lligar unes reflexions que tenen a veure amb una ponència que vaig fer fa 4 anys a Sant Sebastià Gastronòmica, que el títol era molt clar. El formatge, solució o problema? Estic fart de sentir al món de la restauració, de l'hostaleria, que diuen, no, és que no tinc formatges perquè és que se'm fan malbé. Això no ho puc acceptar d'un professional. No ho puc acceptar d'un professional. Que un producte com el formatge se'n faci malbé, quan tinc totes les aplicacions possibles, depèn d'on ho vulgui aplicar i com ho vulgui utilitzar. Fins i tot amb l'elecció de segons quins tipus de formatges que tinguin diverses utilitzacions. En cuina, en plat, en producte, en bocata, en aperitiu, en tot. La versatilitat dels formatges és brutal, amb la qual cosa no accepto que un professional em digui no tinc formatge perquè se'n fa malbé. El que s'ha de fer mirar és el professional, no el formatge. I aquestes són les petites reflexions. Primer, quant costen els formatges a un restaurador? Em vull centrar en formatges artesans del Pirineu, que són cars. No el formatge en general, sinó formatges artesans del Pirineu. A veure, entre 12 i 30 euros el quilo és el que trobarem tota la gamma de formatges artesans, des d'un mató a un formatge de cabra, d'elaboració, com pot ser un ossera, etc., que és un dels formatges més cars guanyat a pols, perquè té una qualitat contrastada, amb una producció petita, limitada, i paga-ho. La gent està disposada a pagar 400 euros al quilo d'un pernil ibèric excepcional i arrufen el nas per 30 euros al quilo o 35 euros al quilo per un formatge de cabra a 1.200 metres d'altitud. No m'hi lliga. Bé, però la majoria de formatges estan entre 15 i 20 euros. Fixem-nos aquí. Entre 15 i 20 euros. No estic parlant de Goudas, ni Abartis, ni... Estic parlant d'uns preus, bueno, però que no és més del doble que el formatge barat de mercat. Quins tipus de formatges artesans del Pirineu podem trobar en l'oferta comercial actual? Pràcticament tot. El recuit d'ovella del Baix Empordà ha arribat ahir al matí per Integra 2, 75 recuits d'ovella amb terrina en 24 hores de servei. Actualment hi ha serveis de missatgeria en fred o de reparto en fred que possibilita la entrega, el lliurament de qualsevol formatge a qualsevol punta de Catalunya en fred en 24 hores. Per tant, si jo vull tenir formatges d'on sigui, els puc tenir sense problemes. Està clar, si compro poc em costarà molt el transport, però ja no és un problema de logística. No hi ha problema de logística. Per tant, totes les famílies les puc tenir. Puc tenir frescos. De fet, avui provarem un formatge fresc àcid, provarem un brossat fet amb xirigot, provarem un recuit frescos i han arribat en perfectes condicions. Aquestes són les grans famílies de formatges que nosaltres hem de saber com a professional. Els frescos, la pasta tova pell florida, no dic de quin color, la pasta tova i pell rentada, no dic amb què ho rento, el blau, la pasta prensada no cuita i la pasta prensada semicuita o cuita, que és el que està predominant. I a més, el que serien tractaments especials, espècies, cendra, fumats, etc., que n'hi ha, i si es vol a l'hivern a segons quin lloc, algun formatge de segona fermentació, el tupí, perquè és un clàssic nostre. Ja tenim les famílies.
Quin tipus de formatge sol·licita el client? Jo utilitzo formatge per esmorzar, per aperitiu, per tapes, per entrant dels àpats, per entrepans, per torrades, per prepostre, com a plat únic. Un assortiment fort de formatges, acompanyat d'una amanida, pa, etc. I la copa, jo puc oferir sopars informals només a base de formatge i els seus acompanyants. Quina quantitat de formatge accepta un client en un servei? Si jo utilitzo formatge per esmorzar, doncs no em gastaran més de 45 grams per persona. Seran 30, 35, 40, 45 grams. Si l'utilitzo per l'aperitiu, no posaré més de 45 grams per comensal. Si he posat 2 o 3 formatges, amb talls de 15 grams. El que nosaltres provarem després a la degustació són talls que estan entre 10 i 15 grams. Si jo poso d'aperitiu 3 talls diferents de 3 formatges, són 45 grams. Si ho utilitzo com a prepostre, no més de 50-60 grams. Si ho utilitzo com a àpat, depèn del moment, però un sopar de formatges, amb 150-200 grams de formatges assortits, és més que suficient. Per tant, què val el formatge amb aquestes aplicacions? Col·locant com a preu de 15-20 euros al quilo. Insisteixo, hi ha formatges més baratos de 12 euros i formatges inclús més cars de 30 euros, hi ha excepcions. Però si agafo la mitja de 15-20 euros, que és la majoria de formatges artesans que puc trobar, per fer racions de tapa em pot costar de 15 a 30 cèntims, per fer entrepans petits de 40 a 60 cèntims, per fer entrepans grans de 90 a 1,2 euros, per a fer un plat de formatge el mateix, per fer un àpat complet 10,5 a 3 euros. El que no pot ser és anar a un restaurant i que el formatge sigui el postre més car. Jo no vull un bistec de formatge, jo vull formatge, com una gourmanderia, que el seu cost no és tan elevat, que l'aprofito tot si sóc professional i que no tinc excusa. Llavors, quan jo veig que la taula de formatges és el producte més car en un restaurant, m'esgarrifo. Penso que no està en mans d'un professional. La conclusió és, el formatge és un problema o pot ser una solució per mi si el sé treballar? Llavors el que cal en properes edicions és explicar com treballar el formatge dintre de la restauració i l'hostaleria perquè es converteixi en una solució, no en un problema. Bueno, aquí he acabat, moltes gràcies i qualsevol pregunta estic a la vostra disposició. Moltes gràcies, Enric. Realment convindreu amb mi que quan he fet la presentació més que expert he dit eminència. Si algú vol fer alguna pregunta abans d'anar a fer el tast de degustació, vostè? No. Doncs tenim a disposició el micròfon per aprofitar l'avinentesa, per aprofitar que podem respondre moltes preguntes i sobretot inquietuds de les que ha presentat ell aquí i en certa manera, encara que ja sabem que ell ve per altres ocasions aquí a la seu, doncs pels que no sou d'aquí tenim avui aquesta oportunitat. Si tothom ho té molt clar, no hi ha cap pregunta, ja heu quedat satisfets i ben compleguts per aquesta sessió, en tot cas passarem al tast que havies anunciat una mica, Enric, quins serien i formarien part d'aquest tast. Mira, no me'n recordo, hi ha 9 tipus. Segur que hi ha recull d'ovella, un recull d'ovella quallat amb herbacol i fet amb llet d'ovella ripollesa, hi haurà un brossat d'ovella, és a dir, un formatge, un producte làctic fresc, al no ser fet de llet, no es pot considerar formatge, fet a partir de xirigot. Hi haurà també un formatge fresc d'ovella de quallada làctica, per tant serà un formatge fresc però amb un sabor entre cítric i làctic, que recordarà un iogurt espès. Hi haurà un serrat d'ovella, hi haurà un bal d'aran de llet crua de vaca i amb l'escorça rentada, hi haurà tupí, hi haurà una pasta tova i pell florida blanca de cabra, hi haurà una pasta compactada lleugerament prensada de vaca amb la pell rentada, que serà molt potent d'aroma,
i em sembla que cap més. És a dir, són aquests 9 tipus de formatges que vol ser una pinzellada. Són formatges genèrics, que els podreu provar, i que ha sigut facilitat per la CREFA. Doncs va, s'ha engrescat, va. Un moment que et porten el micròfon, així tothom escoltarà la pregunta. En una taula de formatge, com hi ha una taula d'embotit o una taula de pernil, la quantitat jo poso 200 grams, normalment, de 150 a 200 grams. Com a màxim i com a àpat complet. Vull dir, bueno, una taula... No, una taula pot ser 100 grams. Vale. Perquè és una taula compartida amb més gent i forma part d'un sopar més. Però si jo dic, jo només vull formatge, la ració podria ser 150 grams. Vale. I només, si jo faig una ració, una tapa de pernil, són 60 grams. Un plat de pernil són 90-100 grams. Vale, jo la faig així. Però bueno, una altra cosa, i quants tipus de formatges creus que com a màxim es pot posar? Jo diria, bueno, això ja és el que comentàvem, seria una ponència per dedicar-se específicament. Jo sempre diria que mínim 3, normalment 5, i si és ja un plat important com per fer plat únic o una taula d'embotits, una taula de formatges per compartir, etc., fins a 7 formatges. I sempre intentaria jugar a tocar totes les famílies. Per tant, si jo tinc 3, utilitzaria una pasta tova pell florida, utilitzaria una pasta prensada no cuita, això ja dic, és per explicar què és cada cosa, i després un blau o una pasta prensada cuita. Ja tinc 3, són 3 famílies molt diferents. Si tinc 5, ja puc jugar realment amb les 5 famílies més importants que estaven en el PowerPoint, que era pasta tova pell florida, pasta tova pell rentada, blau, pasta prensada no cuita i pasta prensada cuita o semicuita. I si vaig a 7, ja puc afegir algun tractament especial amb herbes, fumat, amb espècies, i potser introduiria algun tupí. Tupí que segons quin també el puc maridar amb mel, amb fruits secs, amb algun tipus de mermelada per rebaixar-ho, però algun tupí també jugaria, perquè a més són formatges molt socorreguts. Primer, que no es fa malbé un tupí, i segon, que un tupí amb qualsevol salsa, una bechamel, etc., canvia la salsa completament i tu ja tens un plat d'una salsa clàssica, una bechamel, una bearnesa, etc., que amb una mica de tupí ja és un altre món. Fins i tot una salsa de tomàquet. I ja estàs fent una salsa de muntanya, diferenciada. Per tant, no hi ha cap dels formatges que he dit que es facin malbé, tots tenen alguna aplicació. Perdoneu. No, vale, gràcies. Alguna altra pregunta? Sí? Una pregunta una miqueta poder absurda. La pell, Sí. es menja? No es menja? Depèn. La majoria de formatges es pot menjar, però jo dic que el límit ho he de posar un personalment. Perquè, per exemple, els formatges de pasta tova i florit per fora, com el que provarem, el millor és el de fora. I en canvi hi ha gent que no li agrada. Per tant, aquí jo no sóc categòric perquè hi ha gent que no li agrada. Quin és l'únic límit? Doncs els formatges que van plastificats per fora, no cal, o els formatges que la pell és massa forta o massa extrema. Per exemple, un dels que provarem, que és de pell rentada, té un aroma molt potent, però si jo agafo el formatge no és tan fort, la fortor està fora. Hi ha gent que li encanta i hi ha gent que ho odia. Per tant, no sóc categòric. Es pot menjar la pell quan no està plastificat perquè és formatge, perquè és un producte natural, sempre i quan et vingui de gust. En el cas dels centrats també, doncs. Sí. De fet, el formatge amb cendra, home, depèn, si hi ha un gruix d'aixins de cendra, al final te la treus de la boca. No, però la cendra, bé que em menjo uns pebrots o uns calçots. Quan jo em menjo uns calçots i em fico dintre el que és part de la cendra del calçot, hi ha gent que no li agrada i hi ha gent que no li importa. Fins i tot no li importa part de la cendra que li cau en el romesco. Depèn de cadascú. El formatge amb cendra es pot menjar, la cendra és natural. També depèn de la quantitat de cendra. I del tipus de fusta. Del tipus de fusta, poder? No. Home, a veure, no et faran cendra en conglomerat.
normalment et faran cendre sempre amb algun tipus de fusta, sigui roure, sigui bedolls, m'és igual. Això ha de ser cendre d'una fusta. Gràcies. No hi ha més preguntes? Doncs us convidem a fer aquest tast, Molt bé. amb el consell que us deixeu guiar i portar una mica amb l'assessorament de l'Enric, que farem ara mateix aquí davant. Tenim mitja horeta, després tornem amb la sessió dels arrossos en directe de l'Alt Urgell i l'Alta Ribagorça. Per tant, com que no serem molt lluny i esperem que tinguem temps de fer aquesta degustació fantàstica, us avisem i amb un compromís de mitja horeta tornem a ser aquí. Gràcies.